Hola a tots, com esteu? El Barça és campió de Lliga. El Barça guanya la Lliga, guanya el seu, no sé quants doblets porta, però un doblet absolutament històric, una Lliga merescudíssima. Celebrem-la fins... Celebrem com puguem amb els nostres, sortint demà a la rua, sortint avui Canaleta, celebrem-la fins al final, de veritat, perquè ha estat una lliga molt merescuda, de les lligues més divertides que recordo, de les més divertides, de les que més he gaudit amb l'equip. No m'he perdut absolutament res del partit, no m'he volgut perdre absolutament res de l'equip, perdó, més que el partit, res de l'equip, i molt feliç, estic molt feliç. Valorem-la com toca, val? Parlarem de moltes coses avui, val? Parlarem de moltes coses al vídeo d'avui, parlarem com no del partit, repassarem el partit, farem un repàs de la Lliga en general, parlarem de com va començar, de com ha anat seguint i com ha acabat. I també parlarem, com no, de l'actitud d'un equip que avui ja, al final, m'ha demostrat que és molt, molt i molt petit. És una vergonya que una lliga a primer nivell europeu, l'equip que guanya el campionat, ja no que no rebi el campionat, la Copa el dia que la guanya, que això ja em sembla una vergonya absoluta, sinó que no pugui els seus jugadors de gaudir-ne, de celebrar-ho, perquè al final què és més esportiu que celebrar el que t'has guanyat al camp? Doncs hi ha una afició, hi ha una gent que decideix que això no s'ha de fer. I jo em pregunto, aquesta gent, amb quina cara miren els seus fills als ulls, els fills que porten la samarreta de l'Espanyol, els pares que porten els nens a veure aquest partit, com tenen els nassos després de mirar la cara al nen i explicar-li que el que fa l'Espanyol està ben fet, que és esportiu i que no és una vergonya. Com no se'ls cau la cara de vergonya als pares que porten els nens de l'Espanyol amb la samarreta de l'Espanyol i que accepten això. Òbviament, estic convençut de que hi ha una part de l'afició de l'Espanyol que això no ho respecta, el que ha passat avui. És una absoluta vergonya, és vulgar, és d'equip petit i és una vergonya pels nens que porten la samarreta de l'Espanyol, el que ha fet l'Espanyol avui. El que va fer fa 2 anys és una vergonya i el que va fer la Lliga Espanyola i el que va fer Espanya de no sancionar-los amb un tancament de camp durant 25 partits va ser una vergonya, perquè és l'únic equip a primera divisió que no permet que un campió de Lliga legítim que s'ha guanyat amb bon futbol i sent molt millor que els altres el títol de Lliga, el pugui celebrar al camp. Però no penso donar més publicitat a això, no penso donar publicitat a un equip petit, a un equip que ja fa molts anys que no té el meu respecte i òbviament no se l'ha acabat de guanyar avui. Òbviament no se l'ha acabat de guanyar avui. Celebrem-ho, culers, felicitats a tots. Quina Lliga, quina temporada, quina meravella. Quina meravella. Jo ja sé que hi havia la imatge de que molts volíeu celebrar la Lliga avui amb guanyant el partit espanyol i jo haig de reconèixer dintre del meu pessimisme, del meu... És curiós perquè jo em considero una persona de pensament corifista, de pensament cap endavant. Quan el Madrid va fitxar Mbappé, sí que òbviament hi havia el pensament de ai, pot haver-hi una hegemonia i tal, però jo tenia la sensació de que el Madrid podia no funcionar, de que el Madrid podia no ser hegemònic, perquè cometia errors que ja havia comès en un passat. El problema era a veure com el Barça afrontava la temporada amb la plantilla que tenia, i la clau era encertar amb Hansi Flick, que jo pensava que encertava, però no a aquest nivell. No a aquest nivell, òbviament, ningú es podia esperar que el Barça encertava amb la figura de Hansi Flick al nivell que sembla que ha encertat aquesta temporada. És una cosa meravellosa, és una cosa... li hem d'estar milions d'anys agraïts perquè hem tornat. Hem tornat al primer nivell, hem tornat a ser dominadors hegemònics en el futbol, primer en el futbol i després veurem amb les temporades que venen si ho som amb el temps i ho som amb els títols, que al final és quan es compta si un equip és hegemònic a la història o no. Aquest Barça té els ingredients per ser un equip hegemònic, perquè és un equip dominador, perquè és un equip valent, perquè és l'equip que millor juga a futbol del futbol espanyol i segurament m'atreviria a dir que aquesta temporada d'Europa també. Per tant, tots els ingredients, i això no li podrem mai estar prou agraïts a Hansi Flick, que ens hagi retornat en una travessia que semblava que trigaria moltíssims anys en tornar a aquesta situació, i ara estem aquí celebrant una lliga absolutament històrica, meravellosa, feliç i brillant. I òbviament també li hem d'agrair a un president que un cop més... Aleix, és que avui no és el dia per... Sí, avui és el dia. Ho sento molt, avui és el dia de cobrar factures.
Joan Laporta torna a aixecar el club una altra vegada. Joan Laporta torna a col·locar el club al primer eslabó europeu, a la primera fila europea, a la primera fila mundial, m'atreviria a dir, amb un futbol valent, amb un futbol atractiu, de manera desacomplexada i quan tot semblava que li anava a la contra. Un altre cop, perquè ho ha fet 3 vegades. Perquè el va aixecar el 2003 quan va entrar i va portar Fran Rijkaard i Ronaldinho, perquè el va aixecar després quan l'equip va caure i l'any 2008 va arribar Guardiola i va crear el millor equip de la història, i ho torna a fer ara, amb una situació molt adversa, construint un nou estadi, i jo crec que amb la situació econòmica pitjor de la història del club. I ho torna a fer. I ho torna a fer d'una manera valenta, desacomplexada, cap endavant, desinhibida, i tot això. És el que és Joan Laporta, i crec que avui és justícia anomenar-lo aquí i justícia agrair-li tota la feina que ha fet pel club. Perquè ja sé que corren vídeos per allà de Barça sí, Laporta no, etc. Ja ho sé tot això. Tampoc penso entretenir-me molt amb això ara. Val? Penseu que tot i que sembli que ara és impossible, que ara és impensable, quan estigui a punt, la maquinària s'activarà, Tota la maquinària anti-Laporta s'activarà en el moment idoni, en el moment que hi hagi una relliscada, en el moment que s'apropin eleccions i hi hagi la mínima possibilitat de que Laporta no les guanyi. En aquell moment s'activarà tota la maquinària. Tornaran a fer creure que Joan Laporta és el dolent, tornaran a fer creure que hi ha una mala gestió del club, tornaran a fer creure que els números no són bons. Tornarà a passar tot això. Responsabilitat del soci del Barça és aprendre els errors, aprendre del que va passar el 2010. Responsabilitat del Barça és aprendre això. Val? I a partir d'aquí, ara, parlem del que ha estat el partit i parlem una mica del que ha estat la Lliga. Foto que ha penjat el Barça avui a Twitter sobre la victòria. El partit, la primera part no ha estat bo. Jo ja sé que volíeu celebrar el títol avui jugant i guanyant a l'Espanyol, però el meu pensament era, si no la guanyes avui, te'n vas a jugar-te-la contra el Villarreal i l'Atlètic Club de Bilbao, que s'estan jugant les garrofes per entrar a Champions. El meu pensament era aquest, tinc pensaments d'espantat. Jo normalment tinc una actitud corifista per la vida, però avui, en aquests moments, quan estic tocant un títol, m'espanto una mica. També dec tenir reminiscències nunyistes, imagino, i tribuneres, i les tinc, i a vegades les haig de treballar, no? Llavors a mi el gol de Jacobo ahir em va molestar, perquè jo la veia, ja l'estava tocant la Lliga, i dic, bueno, ja està, i demà passadís, i jo, quan hi ha un títol que el Barça està a punt de guanyar, quan abans el guanyi, per mi millor, molt millor. Per tant, si el guanyava ahir a les 11 de nit, doncs molt millor que guanyar-lo avui. El guanyes avui, doncs el celebres moltíssim i fins i tot teniu raó la gent que ha estat millor pel que ha significat guanyar el camp de l'Espanyol, no? Però bueno, aquest pensament. Llavors el partit, a mi, la primera part, òbviament, jo crec que no hi ha ningú que li hagi agradat el partit. Hi ha hagut de l'accident de cotxe. No penso opinar del tema perquè no tinc informació. Representa que segons han dit, sembla ser una dona. Diuen que ha estat un accident. No ho sé. No tinc informació sobre el tema, esperarem a veure què ha passat. No s'està especulant que la dona s'ha vist atrapada, que li llançaven coses i que llavors ha arrencat el cotxe. S'especula també que no, que ho ha fet volent. No ho sé, no tinc informació. Quan hi hagi informació, doncs ja en parlarem el dia del Villarreal o quan hi hagi un vídeo. O potser no és el lloc on us heu d'informar d'això. Potser si hi ha hagut un accident o un intent d'atemptat o una dona que se li ha anat al cotxe i ha atropellat gent, potser no és el lloc on informar-vos del tema, aquí. Però bueno, és igual. Ja us dono la meva opinió. No tinc informació, per tant no penso parlar del tema ni penso especular, perquè em sembla una barbaritat posar-me a especular en una cosa tan seriosa i que tampoc tinc informació sobre el tema. Val? A la primera part, el partit s'ha refredat una mica l'ambient a partir d'això, s'ha aturat el partit i tot, s'ha sonat per megafonia, el partit ha baixat revolucions aquí, jo crec que això ha favorit el Barça perquè els primers minuts de l'Espanyol em semblaven que eren bons i que el partit s'estava jugant a que volia l'Espanyol, que era que el Barça es precipités en alguna passada interior, perdés la pilota i l'Espanyol busqués la transició molt ràpida, fins i tot Puada ha tingut un parell contra uns amb Szczesny, i el Barça patia perquè quan hi ha un partit així tan descaradament, quan l'altre equip està fent un plantejament tan descaradament tancat a darrere amb un bloc baix, que és el que ha de fer l'Espanyol, que no ho critico, amb les eines que té és el que ha de fer, no hi ha més. Esperant en bloc baix i buscant després la transició, penalitzant-te molt l'error, tu el que has de tenir són centrals que et donin avantatge, i avui precisament el Barça no tenia això. Centrals o laterals que permeti conduir per dintre, que permetin generar una superioritat en algun lloc, algun 2 contra 1 que alliberi Pedri, que alliberi Olmo, que alliberi Lamine, i el Barça no aconseguia això a la primera meitat perquè no tenia aquesta primera passada d'un central que trenqués alguna línia amb una passada filtrada, que fos Christensen o Araujo. Jo crec que Christensen sí que té l'habilitat per fer-ho, però que físicament jo crec que encara no està ni amb la confiança per fer-ho, per tant ha estat molt conservador, i Araujo no ho sap fer directament, no és que
que li falti confiança ni res. Araujo no sap fer aquest tipus de passades i aquest tipus de filtratges. Aquests partits amb Araujo empitjoren moltíssim el rendiment de l'equip. I això em sembla que ja és bastant obvi, no? Però ha passat això. El Barça no aconseguia generar cap superioritat, no? I la sensació és que el partit es jugava més el que volia l'Espanyol que no pas el que volia el Barça, tot i que després del tema de la megafonia, aturar el partit, les revolucions han baixat i tampoc ha passat massa a la primera meitat si ho repasses. L'1 contra 1 de Puado i ja està, no hi ha hagut més tampoc a nivell ofensiu al Barça. Ha tingut una ocasió a Lewandowski que ha xutat sense angle, amb alguna aproximació, amb un parell de combinacions filtrades dintre l'àrea però que no han acabat d'estar precises. No estaven precisos Rafinha, ni Olmo ni Lamine a la primera meitat. Després, òbviament, ha arribat la mitja part i Lamine ha aparegut a la segona meitat. El gol és una genialitat, el gol és de... El gol és que és una puta bestialitat. Hi ha una cosa de Lamine que ho parlava avui veient el partit amb un amic, que la gràcia de Lamine és que sempre està ben orientat amb el cos. Sempre té el cos preparat per poder sortir en qualsevol moment. Per tant, si tu li dones la pilota, ell ja col·loca el cos d'una manera que encara que el defensa intenta anticipar pot sortir. Si el defensa l'aguanta pot controlar, col·locar-se-la bé i encarar-te. L'única és que no sé ben bé quina manera hi ha de frenar Lamine en segons quins contextos, tàcticament. Sobretot, suposo que 2 contra 1, fins i tot una tercera ajuda als voltants i tot i així resar una mica perquè no tingui el dia. Val? Però no tinc una manera tàctica que desarboli el que pot fer Lamine, perquè Lamine, la sensació és que amb el cos genera superioritats, amb petits moviments, amb petites arrencades. A vegades no és una arrencada, és deixar córrer la pilota per ell col·locar-se, orientar-se a la cama esquerra i ja fer un primer toc per sortir, però tot això que us estic dient i que sembla que s'allarga molt, ell ho fa en dècimes de segon, perquè és un privilegiat, perquè veu coses abans de temps, perquè això ho fan els genis, veuen la cosa mil·lèsimes abans i això li permet superar adversitats amb controls orientats i tal. Per tant, tens defenses que no poden realment apropar-se molt a Lamine quan la pilota vola cap a ell. A vegades diuen, hòstia, que l'apreti més. Bueno, és que si l'apreta més, com ell està tan ben orientat sempre amb el cos, sempre pot sortir. Val? I això crec que és una de les grans virtuts i del gran secret de Lamine. L'orientació del cos abans prèvia a rebre la pilota. Em sembla bueno, és una cosa natural, Vull dir, és una cosa que ni ell pensa. Li surt natural, per això és un geni. No? I ha arribat el primer gol. Primera pilota, ha entrat Balde per Gerard Martín, ha acabat entrant, després Araujo s'ha fet mal, ha entrat Covarsí, que amb això ha millorat una miqueta la circulació del Barça, ha entrat Balde, el que ha provocat Balde és aquesta superioritat que a vegades no trobàvem amb Pedri per dintre, amb Balde sí, perquè Balde puja una miqueta més que Gerard Martín a nivell posicional, rep la pilota molt més a prop de l'àrea i Balde sí que té aquesta capacitat de conducció, sí que té aquesta capacitat per fixar. Per tant, els rivals ja estan una miqueta més atents, la defensa espanyola havia d'obrir-se per tapar aquesta línia de passada a Balde o almenys tenir Balde vigilat. No el pots flotar com fan moltes vegades amb Gerard Martín, no? Que el deixen allà obert a la banda i saben que no és el seu fort generar en l'1 contra 1. Han esperat a Gerard Martín allà, a Balde no el pots esperar tant, a Balde l'has d'estar vigilant, a Balde has d'estar més a prop i això acaba generant espais per dintre. El Barça a la segona meitat n'ha trobat una miqueta més, ha aparegut més Olmo, Rafinha no ha estat encertat, però la sensació que hi havia, i aquí apareix el gol de Lamine. Lamine encara, busca l'1 contra 1, retalla, se'n va cap a dintre, tothom sabia com acabaria la jugada, però Lamine la fot dintre per l'escaire. Tothom sabia que la jugada seria un xut de Lamine, i Lamine la clava per l'escaire. Aquest és el gran mèrit de Lamine avui. Tothom sabia en el moment que retalla que la pilota anirà a l'escaire. Tothom ho sabia, tothom ho ha vist, tothom... No hi ha ningú que no hagi pensat aquesta la fot. Val? Hi ha moltes jugades que a vegades tenen aquesta sensació, però aquesta era molt clara, que la pilota aniria a l'escaire i la fot a l'escaire. Perquè és el que sempre us dic de Lamine. Una cosa és el que intueixis de Lamine i una altra cosa és que ho faci, O sigui, una altra cosa és que ho faci. Tothom intueix que és molt bo, però una altra cosa és que ho demostri. I Lamine ho sap, ho és, i ho fa i ho demostra. I això és molt difícil de veure en el món de futbol i més, com sempre us dic, amb un nano de 17 anys. És que bueno, no, sembla absurd que ho estigui dient. És la primera lliga que guanya Lamine amb el Barça. Suposo que la lliga de Xavi li compta a Lamine, entenc, perquè va jugar, la va disputar, per tant, el palmarès la tindrà, però és la primera lliga real que se sent seva i se sent com el gran protagonista de l'equip. I jo crec que és la lliga de Lamine. Més enllà de Rafinha, podríem entrar Pedri a la discussió, més enllà de Lewandowski, per mi és la lliga de Lamine Yamal. Una lliga, un jugador absolutament únic, espaterrant. Jo no recordo ni tu, ni jo, ni tu, ni el teu tiet, que li pots passar aquest vídeo si vols, recorda mai un impacte tan bèstia d'un jugador de 17 anys. No existeix, és irreal, és mentida, és una cosa surrealista.
Val? I després del partit el Barça ha intentat rebaixar revolucions. Aquest Barça no sap rebaixar revolucions d'un partit. Aquest Barça és millor sempre que ataqui i busqui un gol més que no pas que defensi, perquè no sap fer-ho. Han estat els pitjors minuts del Barça i després ha arribat l'expulsió de Cabrera i tot i així el Barça ha seguit amb els pitjors minuts. L'expulsió de Cabrera, que jo no sé si s'ha de protestar o què. El cop de puny és desmesurat. Una pilota que estava fora de banda ja. És aquesta sensació de tensió permanent, absurda, que provoca l'Espanyol en aquest tipus de partits, perquè no hi havia cap sentit en el que ha fet Cabrera, cap sentit, cap ni un. Vermella claríssima, o sigui, és que sense discussió, vaja. Pensava que no la trauria, He de dir que molt bé l'àrbitre que ha tingut els nassos d'anar al bar a veure i expulsar, perquè jo pensava realment que no la trauria, que no aniria al bar i ja està, i que molt groga o que ni falta, res, que tinguin elements, s'aixequi i fora. Però bé l'àrbitre aquí. Els pitjors minuts del Barça també han seguit jugant amb un mes. Crec que el Barça, fruit dels nervis, ha tret a Lewandowski, no tenia recanvi per buscar la profunditat davant, Fermín, Olmo fent de fals 9, després ha entrat Gavi, i al final ha arribat el gol de Fermín. Molt merescut el gol per Fermín després del que va passar contra el Madrid l'altre dia. Molt merescut, gol, campions, després no ens han deixat celebrar-ho, ells sabran el llegat que volen deixar per tots aquests nens que ven avui veient el partit amb la samarreta de l'Espanyol. Ells sabran el llegat que volen deixar als seus fills que anaven avui a l'estadi amb la samarreta de l'Espanyol amb la il·lusió de que l'Espanyol fes un bon partit contra el Barça. Ells sabran el llegat que volen deixar a les seves noves generacions. I si és aquest, doncs endavant, que sigui aquest. Però cadascú, cada palo que aguante su vela, cadascú que tiri amb el que ell creu que és just, educat i que són uns valors correctes. Jo pel meu fill no voldria el que ha fet l'Espanyol avui. No ho voldria, pas. Em faria certa vergonya, de veritat. Al Barça li han guanyat una Lliga al Camp Nou. Al Barça li han guanyat una Lliga al Camp Nou el Barça es jugava la Lliga al Camp Nou contra l'Atlètic de Madrid. L'Espanyol avui no jugava res pràcticament. L'Espanyol està salvat. L'Espanyol no s'hi jugava res. Fa 2 anys va baixar a segona divisió, però era un descens que estava cantadíssim. L'Espanyol avui no s'hi jugava absolutament res, pràcticament. Vale? I entenc la rivalitat, i entenc que planteja el partit d'una manera agressiva i endavant i tot, vale? Ho entenc. Però l'Espanyol no s'hi jugava res. Llavors, quan ja no t'hi jugues res, deixar celebrar al final del partit. Una lliga de la qual tu ets part també i que hi ha uns valors a nivell d'esport que tu has de defensar i que tu has de promoure. Bueno, quina cosa més petita, per favor, quina cosa més petita. Dit això, parlem de la Lliga. Quina Lliga? De veritat, quina fantasia guanya aquesta Lliga, de veritat. Anem a fer una miqueta de recapitulació. La Lliga començava a Mestalla. El Barça, abans. Pregunta. Tinc pregunta. Abans de fer-vos la pregunta, avui cagada màxima, tio, perquè he estat tota la tarda preparant el sopar perquè vingués el meu col·lega sopar aquí i tal, i era al·lèrgic al mango. I he fotut com una espècie de mango amb tonyina i soja, llimona, albocat i tal, una barrejeta així per fer unes torradetes i tal, molt bo, molt recomanable, molt fàcil de fer, amb una miqueta de sèsam, que s'ha de treballar una miqueta el sèsam. M'ha quedat bastant bo, he de dir. Potser he tirat massa llimona, potser, i massa soja, massa líquid, allà, una miqueta menys de líquid, hagués quedat més concentradet tot i més fàcil de fer les torradetes, però el meu col·lega tenia al·lèrgia al mango, des d'aquí em sap greu, Albert. Intentaré compensar-te una altra vegada. De fet, és absurd perquè ho sabia que era al·lèrgic al mango. Quan m'ha dit, tio, soc al·lèrgic al mango, he dit, joder, tens tota la puta raó, tio, el mango i el préssec, i el kiwi. Em sap greu. Però bueno, intentaré millorar la propera vegada, ¿vale? No és la pregunta. La pregunta d'avui és quina és la vostra primera lliga, la primera lliga que veu gaudir, la primera lliga que veu celebrar, la primera lliga que veu seguir del Barça i que teniu un record imborrable. La meva és la del 2004-2005, un empat al camp del Levante amb gol de Rafa Márquez, no, gol de Samuel Eto'o, perdó, que pentina Márquez al primer pal, la primera lliga de Rijkaard, la primera lliga de Ronaldinho, després que fos la seva segona temporada al Barça, que la guanya al camp de Levante empatant a una, que era la primera lliga que jo vaig celebrar moltíssim, me'n recordo, és la primera lliga que vaig seguir, que el Barça va guanyar, perquè ja n'havia seguit 2 o 3, però el Barça no havia guanyat aquelles lligues, i jo recordo pensar, hòstia, que guai que es guanya una lliga. He tingut la gran fortuna de veure grans Barces que m'han donat moltíssimes lligues i que les he gaudit molt. He tingut la gran fortuna, des de l'any 2004-2005 que vaig veure la primera lliga, de gaudir-ne de moltíssimes, de veritat. Totes les de Messi, no sé, estem parlant que potser
He vist el Barça guanyar 10-11 lligues, 12 lligues, potser. Val? Doncs aquesta, la d'avui, la que hem guanyat avui, és de les que em fa més il·lusió. De veritat, és de les que em fa més il·lusió. Pel context, per cap on anàvem, perquè semblava que trigaríem molts anys en tornar a veure això. És de les lligues que em fa més il·lusió. Celebrem-la moltíssim, de veritat. Quina puta il·lusió, quina felicitat. Hòstia. Perquè semblava una lliga abocada, un altre cop, ho torno a repetir, sempre ho dic el mateix, una lliga semblava abocada a una hegemonia del Madrid. Jo tenia els meus dubtes de que acabés sortint bé, més que res per les peces que sortien, per les que entraven. Al Madrid, vull dir. Però tenia molts dubtes de que el Barça pogués competir aquesta lliga. Hi havia molts dubtes. Va començar la lliga al camp del València. El discurs en aquell moment, quan guanya el Barça 1-2 a Mestalla, el primer partit de lliga a l'agost, és, xatos, anem a intentar competir el màxim possible i assegurar la Champions. Assegurar la Champions, no acabar a 30 punts del que guanyi la Lliga, que segurament sigui el Madrid, i a veure com intentem generar alguna cosa, automatisme, jugadors del planter, debuts, coses a que puguem agafar-nos de cara a anys vinents. Aquest era el plantejament d'aquesta temporada. Per tant, guanyar Copa i Lliga, joder, és meravellós, és inesperat, és meravellós i s'ha de celebrar moltíssim. Hi ha l'ataca de... És que no és una ataca, el del dia de l'Inter, és que no és una ataca. És que algun dia ja caurà de cara. Em nego a comprar el discurs de que el Barça és un equip perdedor a nivell europeu. No ho és i no ho serà. És dels equips que més Champions ha guanyat. El que passa que vosaltres aneu a comparar-vos sempre amb el Madrid. I no, el Barça és dels equips que més Champions té. En té 5. I és dels 5-6 equips que més Champions té ara mateix. Val? Per tant, i títols europeus, està al número 3, és dels 3 equips que més títols europeus té. Per tant, traieu-vos del cap el rotllo de que una Champions justifica una temporada, perquè no la justifica, i perquè únicament el que genera és crear frustració. Val? Aquella Champions que no guanyava el Barça de Messi donava la sensació de que estaves llançant temporada si no les guanyaves. I això no et permetia construir res, no et permetia mirar a llarg termini, no et permetia generar jugadors que pugin del planter, temps perquè un lateral que és jove tal s'adapti, apostes de futur fitxant un jugador que pot ser una estrella mundial d'aquí X anys. No, això no ho tenies, havies d'anar al dia. Si no guanyava la Champions aquella temporada era un fracàs. I estaves guanyant lligues aquella temporada. Òbviament el nivell de futbol no era el d'aquest any, perquè aquest any a sobre de guanyar lliga ho has fet bé. I els guanyaries jugant bé a futbol, gaudint. Jo no m'he perdut un partit del Barça aquesta temporada. No me l'he perdut. I no me l'he perdut per un tema de militància, perquè hi he tornat, perquè me'ls he cregut i perquè no m'he volgut perdre absolutament res. He vist fins i tot un Barça Barbastro. Val? I no me l'he volgut perdre perquè aquest equip té alguna cosa que em té enganxat al sofà. I és bon futbol. De veritat. I si hi ha bon futbol, la militància activa torna. Jo no recordo tanta gent a la meva feina, pel carrer, prenent alguna cosa a algun bar, que em pregunti pel Barça i que em parli del Barça. I és perquè la gent ja ha tornat. S'ha recuperat la militància activa. No és exagerat dir que potser Hansi Flick és el nostre nou Ronaldinho. Vale? Sembla una bogeria això que estic dient ara. Vale? Però el Ronaldinho en el sentit de recuperar aquesta militància activa, de recuperar la gent que segueixi el Barça, de recuperar la gent que en qualsevol lloc li ve de gust parlar del Barça. Hem recuperat aquest relat i aquesta gent, aquesta comunió, això és meravellós. I això et dona peu a pensar que els propers anys podem fer grans coses. I si no les fem però ens ho passem bé com aquest any, ja m'està bé. Ja m'està bé, perquè quan t'ho passes bé com aquest any estàs molt més a prop de fer grans coses. De veritat. De veritat, i és aquest el camí, joder. I és aquest el camí, insistir per aquí, i és per aquí. De veritat, i és per aquí. No sabeu la de gent que no li interessava absolutament res al futbol. Res al futbol, res. I em para i em pregunta pel passadís de la feina i em pregunten, o familiars que estem dinant i em pregunten pel Barça, i jo pensava, que si el meu ten no segueix el futbol, doncs pam, em pregunta pel Barça i parla de tal jugador, hòstia, vaya gol va fotre la Min l'altre dia, tal, és espectacular com juga aquest nano i tal. Joder, tornem a estar a l'avantguarda, tio, tornem a tenir el relat a favor en un moment on pensàvem que trigaria moltíssims anys en tornar-lo a recuperar. Val? Per tant, no ens frustrem si no arriben tots els títols que han d'arribar. És aquest el camí. És aquest el camí. Per mi el títol més important aquest any és recuperar la militància activa. De veritat. Per mi és el títol més bèstia. I veurem ara quan tornem al Camp Nou. De veritat, perquè el Camp Nou dona una sensació de tornar a casa i poder tornar amb la teva gent i amb aquest sentiment, aquesta gresca, aquesta energia que hi ha. Hòstia, pot ser brutal. Pot ser brutal. No, pot ser no, ho serà. Serà brutal. Serà meravellós. I ho gaudirem, i serem molt feliços, de veritat, tornar al Camp Nou. Ai, que feliç.
Que feliç. És una temporada fantàstica, és una temporada meravellosa, ens mereixem tots celebrar-la. 4 partits contra Madrid, 4 victòries. 4 victòries, a més, els he fotut 16 gols. Partits contra l'Atlético de Madrid, que és l'altre gran rival de la Lliga, potser on has estat infinitament superior a l'Atlético de Madrid, sobretot el partit que vas perdre, més que el partit que vas guanyar al Metropolitano. Estic repassant ara moments de Lliga que em venen al cap. El moment de trasbals, el moment on no vas guanyar Leganés, no vas guanyar les Palmes, vas empatar contra el Celta, aquells 3-4 partits seguits que no vas guanyar i que semblava que es desinflava tot, aquell moment de que l'equip hi torni a pensar, de que l'equip hi torni a creure, sabent que estaven fent bé moltes coses i tornant a rearmar-se convençuts de que el que estaven fent era el camí correcte. I això té un mèrit brutal a un equip que encara no està fet, perquè aquest equip no està fet encara, no està tancat. No està tancat, no és un cicle que ja està tancat i ja funciona de manera autònoma. No, aquest equip seguirà incorporant coses, aquest equip canviarà, tindrà matisos diferents, aquest equip veurem quines peces reforça, veurem si puja algun jugador nou del planter, perquè això és una altra cosa que hem instaurat ara. Jo tinc ganes que arribi la pretemporada allà per veure xavals del planter del Barça jugar amb el primer equip. Tinc moltes ganes. I a veure si en traiem 2 o 3 que es poden quedar a la primera plantilla i ens poden ajudar, com aquest any. I llavors sí, tenir els diners per fitxar jugadors diferencials en les posicions que ens fan falta. Un porter i, per mi, més que un davanter centre, un extrem esquerre. Per mi. Però ja tindrem temps de parlar-ne. Val? Hòstia, és que molt bé, és que estic molt content. Demà potser vaig a la Rua. Sí, ho acabo de decidir ara mateix, Potser demà vaig a la Rua, sincerament. Veurem com a quina hora plego de feina, etc. Però, hòstia, seria xulo anar a la Rua. Seria molt xulo anar a la Rua. Què més? Coses. Òbviament, jo seguiré fent els vídeos fins a final de temporada, fins que acabi la temporada, fins que acabi tot. Val? No crec que hi hagi vídeos de la FIFA, de la merda aquesta, la FIFA del Mundial de Clubs. No hi haurà vídeos del Mundial de Clubs. Sí que jo crec que a l'estiu hi haurà un moment de detox, hi haurà un moment no hi haurà vídeo cada 3-4 dies com fins ara durant tota la temporada. Sí que de tant en tant, segurament quan hi hagin proutes notícies del Barça, quan el mercat de fitxatges es mogui de veritat, quan es confirmin coses i els moviments que segur que hi hauran, sí que faré un vídeo i en parlarem tots plegats i en parlarem tots junts, però la gent que m'esteu seguint amb el seguiment que faig dels partits, l'estiu és una miqueta més relaxat. Igualment intentarem seguir generant contingut tant a YouTube com a les xarxes TikTok, Instagram. Potser TikTok, Instagram soc una miqueta més present a l'estiu que no pas aquí a YouTube, però intentarem de tant en tant fer un vídeo llarg aquí a YouTube, fer una tirada llarga, també per poder parlar de diversos temes, també perquè m'agrada parlar-ne, perquè YouTube em dona un punt de calma i un punt d'intimitat per parlar amb vosaltres, que a les xarxes moltes vegades amb el ritme tan picat i en vídeos d'un minut i mig no em dona temps a fer-ho. Però bueno, ja està. Fins aquí el vídeo d'avui. Moltíssimes gràcies a tots aquesta temporada. És un privilegi per mi poder fer això des de l'habitació de casa meva i que em veieu. De veritat, ho crec. Crec que per mi és un privilegi. Per mi no és... A vegades hi ha algun comentari aquí a YouTube que em dona les gràcies o que m'agraeix això que estic fent. Per mi és un privilegi que dediqueu el temps a veure el meu vídeo, el vídeo que faig aquí. Per mi és un privilegi que penseu que podeu dedicar el vostre temps a veure un vídeo que jo faig aquí amb tota la bona voluntat del món, parlant del Barça des del meu prisma, des de la meva visió. Una cosa que des de petit havia somiat en fer, però que ara, amb les eines que tinc, doncs la puc fer. I per mi és un autèntic privilegi tenir gent a l'altre costat que em veu, que em comenta, que tinc feedback i que a poc anem creixent i que cada cop som més. Que això obre portes a intentar fer altres coses, a intentar obrir-se una mica més. Abans de la final de Copa vaig fer un directe, intentarem a veure si es poden fer més directes de cara a la temporada vinent, mirarem a veure si podem afegir més coses en aquest layout que tenim blaugrana quan poso les fotos, si podem posar estadístiques en directe, si podem posar resultats de la jornada, si podem posar coses que vagin passant en directe automàticament sense que jo hagi de fer res. Això ho estic intentant manegar, és una miqueta més complicat a nivell tècnic, però ho estic intentant buscar. Però, hòstia, de veritat, és un absolut privilegi. Moltíssimes gràcies per ser-hi, moltíssimes gràcies pel feedback, moltíssimes gràcies per al final dedicar temps que és vostre en veure una cosa que faig i en creure-hi. Moltíssimes gràcies a tots. Celebrem-ho diumenge amb la festa a Montjuïc, celebrem-ho, que ens facin el passadís, rebem la copa.
veiem la festa, la rua de demà, que sigui apoteòsica, que sigui meravellós, si aneu, gaudiu-la per mi, jo intentaré anar-hi a veure si puc, però bueno, en fi, que visca el Barça, visca Catalunya Lliure, i som-hi, culers. Barça!